porto material ja em peto. Ja, ja. Albert, els petos teus? Però ja n'hi ha, estarà allà. Estan aquí, allà. Teòricament comença el partit després del partit, allà baix que t'ha parlat. Doncs això. Tu a mi no em filmis, que després em sortiràs per allò, tot el tracte, quan surti per la